És a dir, a mi aquesta roda de premsa em sembla indignant. Jo crec que Miquel Buch ha de dimitir. Si no l'han cessat, hauria de dimitir el govern. I a mi em sembla superpreocupant que s'equipari la crema de mobiliari públic, que jo puc no estar-hi d'acord, amb violència. Perquè estan comprant el mateix discurs de l'Estat, on uns cotxes esclafats que acaben de condemnar els seus companys de govern per sedició, no per rebel·lió, perquè se suposa que no és una violència necessària, estan comprant aquest discurs, que això és violència. Estan dient, estan assumint que no hi ha Mossos infiltrats. Miri, senyor, o sigui, tots els que hem exercit de periodistes a manifestacions hem vist Mossos infiltrats que a sobre és que s'infiltren fatal. Vale? Llavors, són bastant fàcils de detectar. Evidentment que hi ha infiltrats, no sé fins a quin punt són els que porten a terme les accions violentes o no, però que ho hem vist en altres ocasions perquè es veuen des de 20 quilòmetres lluny. Aleshores, comprar tan clarament el discurs de l'Estat, però no només des de part de Miquel Buch, sinó d'altres membres dels partits polítics dient que no podem permetre o no podem donar-los aquesta foto i no podem permetre que ens facin un 155, miri, si ha d'actuar com si fos el 155 sense que li hagin actuat el 155 perquè no li posin el 155, entregui les claus de la conselleria a Espanya i com a mínim no ens estareu humiliant, diguem, fent exactament el mateix que fa la policia espanyola, que jo ho he trobat significatiu de Clara Ponsatí, que és que està actuant com a força de l'ocupació, perquè no hi ha cap autocrítica. O sigui, és que hem vist Mossos dient amb un altaveu que són gent de pau. Això és indignant. Això porta a estar provocant els manifestants perquè siguin violents. Això és el que fa la policia espanyola. Jo no li trobo absolutament cap diferència. I si Miquel Buch no és capaç de demanar perdó per les actuacions, per els excessos, que després, quan passen a la policia espanyola, ve que s'han omplit la boca, per mi aquest govern és indigne. Quan deia que feien falta solucions polítiques, la política, evidentment, la fan les persones. Ahir potser en algun moment es va trobar a faltar líders socials que diguessin prou, s'ha acabat, com van fer Jordi Cuixart i Jordi Sánchez el 20 de setembre. I els van condemnar igual. És que estan a la presó. Potser als Mossos falta un lideratge politico-tècnic com el que feia el comandant Trapero. I està inhabilitat, està fent fotocòpies, per dir-ho així, vulgarment, a l'espera d'un judici. I el Xavi Fina deia, falta lideratge polític. Els líders polítics sorgits de l'última onada on es van poder escollir netament perquè no hi havia cap a la presó ni a l'exili, estan a la presó o a l'exili. Aleshores, doncs, clar, aquesta manca de correlació de forces per gent que pugui exercir la política, doncs també és un símptoma de com estan les coses.